El Nadal té algunes connotacions úniques a diverses poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla que posen en escena tradicions úniques durant aquestes dates. Tot i que la pandèmia mundial de coronavirus ha trastocat tota la programació nadalenca a unes comarques que viuen aquesta festivitat d'una manera especial, algunes d'elles es mantenen. Enguany serà difícil assistir a cavalcades de Reis Mags, entregar la carta en mà a l'ambaixador reial o cantar nadaletes, però una tradició única sí es mantindrà en aquesta nit de Nadal, els fatxos d'Onil. Durant les jornades prèvies al Nadal, els veïns de la vila de les Nines ixen a la serra que envolta el poble per a recollir totxa amb la que confeccionar aquestes torxes. Des de temps immemorials, els colibencs han seguit aquesta tradició, que té orígens pagans i aplicacions rurals en la seva base. Cada nit de Nadal, passades les 7 de la vesprada, milers de fatxos s'encenen per tots els carrers d'Onil per a celebrar l'arribada del Nadal. Una celebració que el coronavirus restringirà en part, però no eliminarà d'aquestes dates. Els colibencs podran rodar els fatxos que prèviament han confeccionat de forma manual, però complint totes les mesures de seguretat contra el virus. El propi Ajuntament d'Onil ha llançat una sèrie de recomanacions per a que la precaució siga l'element conductor d'aquesta nit de Nadal a la localitat. Els fatxos es podran rodar, però mantenint la distància interpersonal de 2 metres i sempre amb l'ús de la mascareta. L'acte oficial que té lloc a la plaça Major i que inclou el concurs dels fatxos no es celebrarà enguany per a evitar aglomeracions. Aquest acte trau a la llum habitualment d'autèntiques obres d'art, com fatxos minúsculs, gegants o artístics en una edició normal. A banda de les recomanacions sanitàries contra la Covid, s'emplaça els veïns a rodar els fatxos a la porta de cada casa i evitant aperitius amb els veïns. Al tractar-se de torxes amb foc, no es podrà rodar-los prop de vehicles o zones verdes en una nit de Nadal en la que els menuts no podran anar casa per casa demanant el tradicional aguilando.